I ara marxem fins a Lleida i en concret per conèixer Apis, el joc de les abelles, un joc de taula cooperatiu a més que el que pretén és posar en relleu el valor d'aquests animals que diuen que van a la baixa, que és una comunitat que s'està perdent i és important sobretot de cara al medi ambient. Anem fins allà, fins a Lleida. Cristina Capdevila, què tal? Molt bona tarda. Molt bona tarda, doncs sí, hem vingut a la fusteria de la Fundació Ilersis a conèixer aquest joc, Apis, el joc de les abelles, que com bé deies, instiguen aquesta problemàtica, no? La reducció de la població de les abelles. I amb nosaltres tenim a la Queralt. Bona tarda, Queralt. Molt bones, gràcies. Com va sorgir la idea de crear aquest joc de taula? Sabíeu que l'últim any han desaparegut el 40% de les abelles i que són elles les responsables d'una tercera part de la nostra alimentació? La problemàtica de la desaparició dels pol·linitzadors és un gran repte dels nostres dies. Per tant, és el moment idoni per treure sobre la taula el joc de taula Apis, el joc de les abelles. Vau tastar el joc abans de treure'l al mercat amb nens i vau veure aquest component col·laboratiu, no? Sí, el joc és molt educatiu, està creat amb un col·lectiu que es diu Coisverts, que són biòlogues que han fet la redactat de totes les preguntes del joc i té aquest component col·laboratiu que fuig d'aquests jocs de taula que eren a veure qui guanya. No, aquí no es guanya, aquí l'objectiu és col·laborar tots junts, com fan les abelles, a construir un rusc que està construït amb cel·les de fusta. D'acord. En què consisteix? Bueno, al principi de tot hem de descobrir com és un rusc d'unes abelles i les abelles estan ordenades en diferents tipus d'abelles dintre d'un panell. Primer treus un dau i segons el joc, el color que t'ha tocat, ets un abellot, ets una obrera o ets una reina. I llavors primer has de fer que l'abella creixi. Primer ets un òvul i has de fer que vagi fent una metamorfosis, que se'n diu fins a arribar a ser una abella adulta. Un cop ets adulta, tens una sèrie de preguntes, que n'hi ha més de 800 preguntes, no us en cansareu, sobre el món de les abelles i del seu medi ambient, allà on viuen, el seu hàbitat. Ens plantegen els reptes de què passa si en un món sense abelles, però també posa sobre la taula propostes de solució. Què podem fer nosaltres per salvar les abelles? És un joc, per això, molt educatiu. La idea és col·laborar entre tots i fer un rusc que està construït amb aquestes cel·les de fusta. Podem ajudar-nos, podem treballar en equip. Aquí no és de veure qui guanya, qui no, sinó l'objectiu és salvar les abelles. Tenim una hora per construir un rusc, tenim una hora per salvar les abelles. De fet, el joc ha tingut tant èxit que heu fet una tirada de 1.000 unitats en català i ara aneu cap al castellà i cap a l'anglès, no? Sí, ja el tenim traduït, que ha sigut un gran repte, traduir el joc a l'anglès i al castellà, i la idea és expandir mercats i que la gent també pugui expandir aquest missatge que hem de salvar els pol·linitzadors. Molt bé. I tant èxit va tenir que ha estat inclús guanyadora d'uns premis Let's UB. Sí, vaig estar participant a unes jornades d'innovació que es diuen Start UB i vaig estar finalista entre 10 projectes molt importants en el Let's UB i vam guanyar el Premi Accèsit, així que molt contents. Enhorabona, Queralt, moltes gràcies. Un altre tret del joc és que s'ha construït amb materials sostenibles, com és aquest cartró i aquesta fusta que provenen de fonts responsables. És així, no, Teresa? Sí, és així. El cartró porta l'acreditació de la FSC i la fusta la certificació de la NIMF 15. I tot el projecte aquest hem obtingut la distinció de la garantia de qualitat mediambiental pel joc. Déu-n'hi-do. A més, vosaltres, Teresa, ocupeu aquí, en aquesta fusteria, un col·lectiu molt especial que és el que ha construït aquest joc. Exactament. Nosaltres acompanyem en la seva trajectòria laboral a exclusions que són que han elaborat aquest joc. Moltes gràcies, Teresa. No sé si necessiteu més motius per comprar aquest joc. És un joc col·laboratiu, respectuós amb el medi ambient i molt divertit, perquè han fet una partida i ens ho hem passat molt bé. Així que és un excel·lent regal per a aquestes festes.